Hola, bon dia. Avui us presento un vídeo de filosofia política. Us vull parlar de la paraula aporofòbia. De fet, aquesta paraula està al diccionari de la RAE des de l'any 2017 i la persona que la va crear és la filòsofa Adela Cortina. Sabeu què significa? Què vol dir aporofòbia? Aporofòbia és el rebuig, la por, el menyspreu al pobre. És a dir, no es rebutja l'estranger, sinó al pobre. D'exemples en tenim diversos, des de futbolistes, jeques àrabs, turistes. I què té aquesta persona? Què té el pobre per a que es rebutgi? Molt senzill, rebutgem al pobre perquè no té res, o ens pensem que no té res per oferir-nos. Per acabar, dir-vos que l'aporofòbia va en contra de la dignitat humana i en contra de la democràcia. La democràcia ha de ser inclusiva, l'aporofòbia és excloent. I ara sí, m'agradaria que entre tots i totes hi reflexionéssim. Salut!